valencianisme, en part, sobretot a la via catalana, va ser possible gràcies a la tecnologia que va facilitar internet. Internet com a pare o mare de totes les batalles que des que es va crear ja fa uns quants anys ens ha facilitat a tots plegats. Doctor Beà, què tal, com anem? Hola. Gràcies per venir. Bona nit i bona hora. El doctor Andreu Beà és el president de la Internet Society. Vostè viu en els avions, per entendre'ns, però a cavall entre Catalunya i Califòrnia. Vostè està a Stanford, a Palo Alto, i vostè ha tingut l'oportunitat de fer el llibre més complet que no s'hagi fet mai sobre la història d'Internet, a més avalat per qui es considera el pare d'Internet, Vint Cerf. Aquest senyor seria, efectivament, el pare de la criatura. A veure, dins del llibre hi surten 800 persones. O sigui, és un llibre que he tardat només 19 anys amb la recerca, 5 anys d'escriptura i 3 de maquetació, perquè no és un llibre d'aquests 800 persones amb les quals vostè ha parlat amb totes. La meva dona em diu Nokia. Diu, però tu què et dediques? Dic, connecting people. Estic tot el dia, i ara m'haurà dit Microsoft, però ja diria que no, perquè l'han comprat. Però, d'alguna manera, el que m'agrada fer a mi és precisament enllaçar gent. I la festa que vam fer, doncs ara fa 2 anys, els hi vaig dir tal dia, tal lloc, tal hora, van venir tots a Washington, que és la foto que teniu al darrere, a la contraportada, i d'alguna manera totes aquestes persones feia 20 anys que no es veien entre ells. I vaig fer un experiment de memòria col·lectiva. En un jutjat seria un careo, posar-los tots allà, poses davant d'una càmera i durant 2 hores els faig parlar. I per què? I això no s'havia fet mai fins ara. I van dir, escolta, que una persona de Barcelona vingui aquí i ens digui això, dius que et fa gràcia, que fa 20 anys que no ens hem vist més. Totes aquestes persones, aquestes 20 persones, han tingut la seva aportació més que eficaç i més que eficient en la creació i a la dinamització d'Internet. Totes elles, quan ho feien, eren conscients de què acabaria sent Internet? En absolut, en absolut. O sigui, de fet, la meva feina... Jo soc doctor enginyer, però ara estic fent d'historiador. I dins de Stanford, el pare de la Internet em va convidar, quan vaig acabar la meva tesi doctoral, que la vaig fer en plan esportiu, perquè al nostre país la indústria i la universitat estan totalment deslligades. El comentari del director de recursos humans d'una empresa de 5.000 persones on jo treballava va dir «Este chico no debe tener mucho trabajo», quan li van dir «Tenemos un doctor en l'empresa». I ho havia fet sempre fora de l'empresa. I aleshores t'il·lustra una mica la... Tota aquesta gent, la dificultat és que com ells no eren conscients, no se'n recorden massa. Aleshores, la feina... I per tant, no donen cap gran importància a bona part de la feina que van fer. No, parlem de... O sigui, ells no se senten els pares de la nova revolució industrial? El creador del correu electrònic, per exemple. Un exemple molt concret. Aquest senyor porta des de l'any 71 treballant a la mateixa empresa, al mateix lloc, a la mateixa oficina, i no l'ha entrevistat mai cap periodista. A mi em va costar 6 mesos poder arribar a ell, i al final vaig haver de fer una anècdota que li vaig enviar la seva password d'Arpanet, així amb caràcters de 62, que es deia zucchini, carbassó. Li vaig enviar només carbassó i al final em va dir «Ostres, Andreu, saps més de mi que a la resta del món, vine». I vaig dir «Ostres, si tots em costen així d'entrevistar no acabarem mai». I llavors li vaig preguntar «Ell no és conscient, segueix pensant que ell no ha fet gran cosa, va inventar el correu electrònic, res». I dic, escolti, per què va posar la roba aquí? Perquè tothom, els anglesos, diuen at, no? Tal persona, at, tal organització. Diu, home, és molt fàcil. Diu, mires el teclat i mires la tecla que fas d'aquesta línia, diu, mires la tecla que fas servir menys, doncs poses aquesta. Ja està. Per tant, la roba és conseqüència de pensar en la tecla menys utilitzada del teclat. Clar. Perquè... O sigui, no hi ha cap raonament elaborat. Tan senzill com això. I tot, això és una. Llavors, aquí hi ha centenars d'anècdotes com aquestes que trenquen tots els mites d'Internet i l'expliquen d'una manera planera. Aquest llibre ha estat escrit en anglès, íntegrament, i llavors me l'han traduït, perquè jo he preferit que s'edités aquí i que s'edités públicament. Però, clar, el vaig haver de reescriure perquè no l'entenia ni jo, al veure en castellà. I aleshores va ser com tornar a escriure. I vaig aprofitar per fer el club dels beta-lectors. El llibre ha estat en beta durant un any. I aleshores una persona, mestresses de casa, gent normal, em deia, escolta, és bastant dur el tros primer, diu, però a partir de la pàgina 13 ja no ho pots deixar. Ara el llibre comença a la pàgina 13.
I hi ha tota una sèrie de coses que s'han Per anat tant, millorant. ha estat un llibre compartit, no només en el plantejament del seu contingut, sinó també en la seva maquetació. I tant. No? I tant, i tant. O sigui, de gent hi col·laboren unes 2.000 persones. Jo al final sóc el director d'orquestra, el pegamento, no?, que ho posa... Bé, però sona bé, però l'orquestra sona bé. Sí. No hi ha desafinades. I les que desafinaven una mica, doncs les hem acabat de polir, no? És conscient de l'aportació a través d'aquest llibre del coneixement, no sé si definitiu, però del primer gran coneixement que podem tenir, del que comentava abans, de l'eina bàsica, mare, de la nova revolució industrial? Soc conscient d'això des de finals dels 80 i d'alguna manera veia que ningú ho feia. Aleshores, jo, sense ser periodista, m'he remengat i he anat a gent que no solen ser entrevistats per periodistes perquè són la infrahistòria. La senyora que va dir, una bibliotecària va dir, això dels dominis és un desordre. I va dir .com, .mil, .arpa, .net, .org. Us sonen, no? Això ho va dir una bibliotecària. Sí. Perquè ella volia ordenar la seva feina. Clar, i ho ha fet. I ens ha ordenat la vida a tots. I aquesta senyora no la coneix ningú, ni mai sortirà en un llibre d'història. És la Jacques Feiler que està aquí. Motiu més que suficient, doncs, per interessar-se per aquest «Cómo creamos Internet» del doctor Andreu Beà. Internet és ja la mare de la nova gran revolució industrial a les nostres vides. I el més important és que tots els que van contribuir a aconseguir-ho no donen cap gran importància a la feina que van fer, per tant, no donen cap importància al fet d'haver canviat les nostres vides. Per això són grans, no? Exactament. Perquè no s'ho creuen. Exacte, i deixar-los a la història i els podem... La gràcia d'això és que ho he decidit no fer en digital, sinó fer-ho en físic, perquè d'aquí 25 anys puguem llegir aquest llibre i, a més, si passeu al vostre mòbil, l'smartphone que es diu ara, podeu escoltar les seves veus. Imagineu que ara poguéssim agafar el Thomas Alva Edison i de la seva veu escoltar dient mira, jo vaig inventar la bombeta d'incandescència per un error. Doncs podreu escoltar directament a les persones i d'aquests 30 que aquí figuren, 5 han mort. Per tant, no es podrà tornar a fer més, això. Doctor Beà, moltes gràcies per venir. Enhorabona per aquesta constància i sobretot per aquesta perseverança. 19 anys perseguint els creadors, els inventors d'internet. És clar que avui internet ja és més del doctor Beà que no pas d'aquells, senzillament per aquest llibre, que d'aquells que ho van fer possible. Enhorabona, gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Les notícies. Ara FIEC t'ofereix dues assegurances de salut al millor preu. La bàsica des de només 19 € al mes i la completa des de 38 €. I tot amb un any d'assegurança de